Hola, em dic Aran. Jo Gamo. I jo Anna. I avui us presentarem les rutes comercials de l'edat moderna. La ruta del Cedo és una xarxa de rutes comercials del segle I abans de Crist. La ruta triangular. El comerç triangular era una ruta comercial establerta a l'oceà Atlàntic, que va durar des del segle XVI fins al segle XIX. La feien servir perquè així, amb un sol viatge, era tot molt més ràpid. La ruta per arribar a les Illes de les Espècies era terrestre. A mitjans del segle XV, l'imperi turc va tallar les rutes que passaven pel seu territori i no deixava que arribessin espècies a Europa. De Venus, Hola, som Alexandra i Montse. I us presentarem l'art de l'edat moderna. Quin tipus de art? En l'edat moderna hi havia dos tipus d'art, el renaixement i el barroc. El renaixement va sortir a Itàlia, però es va estendre per tota Europa. Pintura. Els pintors començaven a fer pintures no religioses. En aquesta època els pintors treballaven per els reis, per les esglésies o per la gent rica del poble. Hola, jo sóc la Lili i avui us explicaré de l'edat moderna la música. Mozart, que va ser un dels músics més importants de l'època, ja que amb 6 anys ja tocava a la perfecció instruments de tecla o violí, improvisava i componia. Bach era un compositor alemany de l'estil barroc que tocava l'orgue i el clavecí. Hola, em dic Aleix. Avui us presento l'arquitectura. A l'edat moderna van destacar diferents estils de l'arquitectura. I avui us presentarem les monarquies espanyoles de l'edat moderna. Els reis catòlics. La primera unió entre la reina de Castella i la reina d'Aragó va ser en la unió sentimental de Ferran II d'Aragó i Isabel I de Castella. Aquesta unió també va unir els dos territoris fins a on estem ara, però cada un va continuar, a part de regnar junts, en el seu territori amb les seves tradicions i costums. Dinasties. Hi va haver diferents dinasties. El primer, una dinastia és una família noble que regna un país. El nom dels reis se'ls fica un número després del nom per saber quants noms s'han dit, quantes vegades s'ha utilitzat aquest nom. Les guerres. La Guerra dels Segadors. La Guerra dels Segadors va ser una revolta camperola contra l'absolutisme del monarca d'aquella època. Va durar 19 anys. La Guerra de Successió. Amb la mort del rei Carles II, es va desencadenar una guerra entre dos candidats al tron. Va guanyar Felip V, que amb els decrets de Nova Planta va abolir les lleis i institucions de Catalunya. Hola, jo sóc la Tila i us presento les monarquies de França. El primer rei de França a l'edat moderna va ser Carles VII. Posava números després del nom per no confondre dos reis. Van haver 14 reis de França en l'edat moderna. Tots eren família. Hola, em dic Pau i us explicaré l'edat moderna, la ciència i els invents. Us explicaré quatre invents de l'edat moderna. Primer, el microscopi compost. 1592, fet per en Zacharias Hansen. El parallamps, 1752, fet per en Benjamin Franklin. 3. El termòmetre, 1593, fet per en Galileo Galilei. La màquina de vapor, de 1712. Ah, una altra cosa, que la màquina de vapor
era molt important en aquella època i hi havia diferents màquines de vapor i es faria la màquina de vapor de la mina, d'en Thomas Newcomen. Hola, jo em dic Joan i avui us explicaré la ciència de l'edat moderna, astrònoms famosos. Isaac Newton va ser un físic, filòsof, alquimista, inventor i matemàtic. Alquimista vol dir que era com químic. Ah, i va millorar el telescopi que els grecs van inventar. Johann Kepler. Kepler va ser un astrònom molt famós. Friedrich Bessel. Friedrich Bessel aconsegueix mesurar per primera vegada la distància des d'una estrella fixa, o sigui des del Sol, fins a la constel·lació del Cigne. Tenim la petita noblesa i el baix clergat. I que aquests són tots privilegiats. Que vol dir que no havien de pagar impostos i que vivien de les rendes que proporcionaven. Més avall tenim els no privilegiats, que tenim els grups mitjans, els oficis modestos i els estrats més pobres. Hola, em dic Nil i us explicaré l'edat moderna, els estaments. La piràmide estamental hi ha dos tipus de vida. Un és els no privilegiats i els altres són els privilegiats. Els privilegiats eren els que no pagaven impostos i vivien de les rendes que organitzaven, que eren els reis fins a baix clergat o baixa noblesa. La gent no privilegiada. La gent no privilegiada havia de pagar impostos als reis, al rei. Hola, som Rini i la Maria i avui us presentarem l'edat moderna, la moda. En el segle XVI es van començar a fer teixits manufacturats. Ah, en el segle XVII es va veure afectada la indústria de la seda i teixits. L'evolució de les indústries. Des de l'Orient arribaven les perles, que eren la zona principal. I de les regions nòrdiques arribaven peixos.